Vale, doncs tocarem un tema que es diu Estels caiguts del cel. No sé si la coneixeu, poder sí, poder no. Tu la... Bueno, aviam. Jo no. Tu ja ets famosa, eh? O sigui... Noia, un concert per tu sola. Surt el sol, cada dia te'n vas oblidant. Les històries passen de llarg. Cada cop el silenci es va fent més gran. Si no hi penses, al final et perdràs. La vida només són segons, un passat que s'esborra amb la boira. Nosaltres només un vaixell de paper que s'emporta el vent. Com és? Darara, darara, da, darara, darara, da, darara, darara, da, ja. Has après que la meta no és important, el viatge. Podria ser com si hagués acabat el tema, però el que ha passat és que és molt divertit, perquè això és com quan estàs dient alguna cosa que no hauries de dir enmig d'un lloc que està la música sonant a tope i de cop quan dius la paraula i la persona para la música i et quedes allà. Jo estava escoltant a la gent cantant i de cop no canta ningú. Alguna cosa. Et poso el micro. No. Va, doncs anem a la segona estrofa. La tornada és fàcil, la tornada la fem tots, per això. Vale, va. Has après que la meta no és important, el viatge l'has d'aprofitar. El destí només és un invent, per tant, les idees poden canviar. Som com estels que van caure del cel, un vaixell que van caure del cel, un vaixell de paper que vola lluny amb el vent. Som com estels que van caure del cel, un vaixell de paper que s'emporta el vent. Com fa? Darara, darara, da, da, darara, darara, da, da, darara, darara, da, da, ja. Una més.